El 3% del planeta l'ocupen ciutats que representen entre el 60 i el 80% del consum d'energia i generen el 75% de les emissions de carboni. Més de la meitat de la població urbana mundial està exposada a nivells de contaminació de l'aire. 883 milions de persones viuen en barris marginals, principalment a Àsia Oriental i Sud-oriental. Les ciutats són l'avantguarda humana, capaces d'impulsar el progrés social i econòmic, però també l'exclusió i la marginació. El món ha experimentat un creixement urbà sense precedents que exigeix planificació i gestió perquè els espais urbans del món siguin més inclusius, segurs, resilients i sostenibles. Són molts els problemes que apareixen perquè siguin habitables i continuïn generant ocupació i riquesa, sense pressionar la terra i els recursos. Trànsit, especulació, manca d'habitatge i de serveis bàsics, atrotinament de la infraestructura, recollida i gestió segures dels residus. Les ciutats han de racionalitzar els seus recursos i reduir la contaminació i la pobresa perquè siguin font d'oportunitats, facilitant l'accés als serveis bàsics com l'energia, l'habitatge i el transport. Què puc fer? Fer que les 3 R's, reduir, reutilitzar i reciclar, siguin un hàbit en les nostres vides. Reivindicar un habitatge digne per a tothom. Fer dels nostres habitatges uns espais sostenibles i resilients. La principal fita sindical és assegurar l'accés de tothom a habitatges i serveis bàsics adequats, segurs i assequibles i millorar els barris marginals.